pel nou govern, nosaltres el que esperem és que faci polítiques d'esquerres, esperem que sigui un govern valent, que faci una continuïtat d'acords que hem aconseguit fins ara, com pactar els pressupostos en la seva dimensió social amb els agents econòmics i socials. Pel mateix temps, li demanem també un pla per revertir les retallades, no només en números absoluts de pressupostos, sinó en persones i en infraestructures. Esperem que el nou sistema de finançament sigui una eina per fer un estat del benestar català potent, equiparable als estàndards europeus. És a dir, per nosaltres un nou sistema de finançament no és per baixar impostos, sinó amb els nous ingressos que tindrem dels mateixos impostos i, si cal fer-ne més, tindre una referència europea. I no només arribar a les mitjanes europees, sinó ampliables.